l'última missió que vàrem fer a Palestina, que va ser en el mes de novembre, jo crec que va tenir un valor molt important respecte a les anteriors que el fons havia realitzat en aquella zona. En primer lloc, va servir per trobar-nos amb membres d'ONGs israelianes i palestines que estan treballant per la convivència, per la reconstrucció del seu país, per sobretot establir lligams de convivència entre ambdós pobles. En aquest sentit, això lliga perfectament amb un dels objectius de la xarxa europea. I d'altra banda ens va servir per trobar-nos amb les autoritats locals palestines que estan dins del territori d'Israel, unes autoritats que es troben amb seriosos problemes per desenvolupar la seva tasca de govern dels seus municipis. Unes dificultats que sobretot la podríem reduir en una, que és la de la discriminació que són objectes per part de les autoritats israelianes. A partir d'aquí nosaltres, des del fons, treballarem amb aquestes autoritats i aconseguirem, crec, establir uns lligams molt interessants de cara al futur. I per últim, un aspecte nou d'aquesta missió a Palestina per part del fons fou la inclusió de dues persones que representaven a xarxes d'ONGs catalanes que estan també lluitant per la pau a Palestina i Israel. És a dir, vam unir el factor polític ajuntaments amb el factor de societat civil a partir dels ONGs.